ensenyarem com fiquem la cera als nostres quadres. L'altre dia parlant amb un company, que és una cosa normal i, bueno, a vegades coses que t'ensenyen altres apicultors de quan empeces, pues, hi ha gent que, bueno, que és una cosa que ha après i d'això. Així que avui ensenyarem una cosa que fem nosaltres per engegar la cera perquè no es trenqui ni quan la calentem per picar-la. Que endavant. La cosa que nosaltres fem servir una fusta que picar els quadros. Ja marquem bastant, ens marquem els quadros i sempre en aquest costat d'aquí tenim els dos claus per desfer. Així el moviment sempre és el mateix i repetitiu. Fiquem la nostra làmina i clar, a fer la fusta aquesta, la cera, aunque abusem bastant, no es trenqui ni es desfà ni baixa. Ara li ficaré una bona estona, veus que es desfà. I si ens passem, deixem una estona i que es torni a solidificar. Aquí veu que li he ficat força, Inclús apretar el marc una mica cap baix. Però veu, aunque ho hagi fet massa, com aquest cas, que si no hagués la fusta, és caigut la cera al fons i s'hagués tallat en 4 vegades. Llavors, ja estaria. Aunque faci forat, a l'assecar-se no passa res. Així que s'ha de fer al cap de l'estona amb una espàtula, com ara li he ficat bastant bocí, quedarà bocins. Per rascar això, a veure, porto 2 caixes encerades i el resultat que tinc és això. Ara ho rascaré i ja podrem continuar. Això seria tot el vídeo. Aquest és un vídeo curt, senzill, i sols volia explicar això, aquest petit secret de la fusta aquesta, que pensava que ho feia tothom i no. Llavors, jo ara tinc aquest aparatet que me'l van regalar un company que havia deixat l'apicultura, però abans ho feia servir amb un carregador de bateries que amb 12 volts funciona, no cal comprar aparells cars i així. I ho faig servir la fusta, però en cas de que no tinguem fusta, ara que ho plego, també ho he fet amb un cartró. Tinc 2 mitges alces i llavors ho faig amb aquest cartronet així partit, em serveix. Així és tot i a la pròxima.